I precisament a la capital alemanya, Berlín, unes 7.000 persones han sortit al carrer per demanar que finalitzin les restriccions per evitar contagis de la Covid-19. Convocats per diferents grups d'ultradreta, els manifestants han començat la marxa des de la porta de Brandenburg en direcció cap a la columna de la Victòria. Allà s'han concentrat amb la intenció de celebrar, diu l'organització, la fi de la pandèmia. Això, tot i el nombre en augment de contagis a Alemanya, en les darreres 24 hores hi ha hagut 995 noves infeccions. Fa una setmana n'eren entre 800 i 850 i a mitjans de juny no passaven de les 350.